parlat d'unes importants subvencions, has parlat de dignificar el castell, no? Els entorns del castell, no sé si has parlat de $1,5 milions i d'euros i tot això. I les urbanitzacions, per quan les dignificaran? Perquè a dia d'avui no tenim llum. Sí, patrimoni històric. Sí, patrimoni històric. Realment haurem dit que els alcaldes de les ICAPs. Jo crec que hi ha la documentació. No, m'hauria dit perquè a la resposta que feia 9 mesos que érem aquí, que anem fa 9 mesos, anem fa un any o un any i continuem estant igual. O sigui, em van fer la demanda de dir tenia moltes ganes de poder participar en les comissions d'urbanitzacions perquè molt que no arribin queixes, reitero jo també, que hi ha un sector que sí que n'hi arriben i tenim molta il·lusió realment posar en aquesta comissió i poder ajudar i col·laborar i tot això. Llavors, clar, entenc que de cara al ciutadà de la urbanització que no té llum a la porta de casa seva perquè no hi ha cables o hi ha mica de fanal, clar, parlem de dignificar moltes coses, però aquesta gent té hagut de cada any aquí dins. O sigui, ja que no tenim aquesta comissió i no en podem parlar, perquè si no podem parlar de res més fora d'aquí. Això ho hem de tenir clar. I hi ha una reunió de fa un mes i 20 dies de vegada. Quan dignifiquem aquesta gent que continuen sent cada dia i arriben a casa quan són les d'ells? Entenc, no crec que llegeixin moltes coses, però... Primer de tot, més petit que l'Ajuntament, que penso que l'alcalde no poder resoldre les coses, és una situació complicada. El seu moment vam veure molt clar, i una situació molt diferent, era una major recuperació. Aquest any l'alcalde vam parlar de l'aigua, vam sotreure temes elèctrics i el 2003 vam posar l'encomanat. Tot no s'ha acabat. Tot no s'ha acabat com a donat, com relació tot el tema de dignitat. Però l'organització era més petita, com a Ajuntament tenim capacitat d'iniciativa i vam poder resoldre. Marc d'Albanyes és una organització molt gran, dispersa, molt dispersa. I per desgràcia, durant molts anys no hi ha hagut propietaris que hi visquessin. A partir del 2000-2003 és quan comença a créixer la població i comença la gent a anar-hi a viure. I en el moment per trobar un gruix de veïns per poder encarar fer coses. Tinguem com a punt de partida que bona part de les parcel·les són de dues d'una de l'antiga promotora, Marc d'Albanyes S.L., Bancs S.A., i d'un altre propietari, absents lluny. Quan s'ha començat a viure gent, i ara viu molts germans de Canyes, és quan el 2006-2007 hi ha la crisi econòmica i nosaltres havíem estat des de l'any 2003, arran de l'elaboració del POM i que l'aprovem al juliol del 2007, amb indicacions de la Generalitat d'Urbanisme de fer tirar endavant dos plans de reparcel·lació. Bàsicament per poder garantir els serveis que feien falta, estimar què valien i poder-ho fer. Quan aprovem tota aquesta documentació, que la llengua dels trobes perquè sabíeu la base de magnituds, perquè tinguem clar, els parcel·listes, els propietaris de parcel·les han de pagar aquestes obres. Ells han de pagar les obres. Per tant, és la democràcia dels veïns no subvencionaven el Ajuntament, perquè al seu moment, igual que molt clar, Marc d'Albanyes, els promotors van fer fallida i la bona part dels serveis no es van acabar de fer. L'Ajuntament sí que funcionava, però els anys que no hi havia ningú es va perdre, va funcionar fins l'any 84-85 i després ja no va funcionar més i s'ha perdut i està desfassat. Aquests dos plans representaven un cost per parcel·lista en números rodons entre 8 i 10 o 12.000 euros, depèn de la parcel·la. Que han de pagar els parcel·listes. Això ho vam aprovar ja fa uns anys, ja fa 5 anys que vam aprovar aquest pla. Quan va ser hora d'executar-ho vam fer una petita part, de Canyes, que era una petita part subvencionada, però a l'hora d'afrontar la resta d'obres tenen conscients que la crisi econòmica havia fet molt de mal. Parelles joves o parelles jubilats que al passar un rebut de 5, 6, 8, 10 euros era garantits que no podrien. I anem a compte que hi ha dos veïns molt diferents, la gent que viu tot l'any i la gent que potser cada setmana, o la gent que té la parcel·la, que té un parell de Barcelona i la parcel·la m'ha de l'any. És obvi, com donar i tot no té això. Hem parlat del 2007, no? Però la crisi per desgràcia encara dura. Vam fer una acció, una primera acció,
jo els dic a memòria 300.000 euros, i encara ens queden a deure el 40% dels rebuts. L'acció següent que tenim molt clar i que estem fent un ús de fer, perquè quan el tinguem clar ja us ho explicarem, seria l'enllumenat que val 400.000 euros, més 150.000 euros d'una part de les bombes, ja ho dic de memòria, però hauríem de girar rebuts per valor de 550.000 euros, entre 223 parcel·listes. O sigui, els rodons estaríem parlant de 2.500 euros per parcel·la. El dia que contractem això, perquè és l'Ajuntament qui ha de contractar l'obra, l'Ajuntament haurà de pagar l'empresa adjudicatària el que toqui, perquè com a morositat hem de pagar quan toca, però una part dels veïns pagaran quan voldran. L'Ajuntament de Riudegaines, si paguen amb sort el 50% dels veïns, l'altre 50%, els 50.000 euros, l'haurà d'aguantar l'Ajuntament de Riudegaines, perquè els haurem de pagar la contratista. L'Ajuntament de Riudegaines no té pulmó per aguantar els 300.000 euros de cobrats. Això ho hem repetit alguns d'una part, que té l'esmentat de l'ordre de veïns. Per tant, voluntat hi és de tirar endavant, perquè jo soc conscient que la gent que viu allí vol dignitat i vol viure en punt i altres coses. Però la magnitud de la tragèdia és molt gran. Estem usant ara una fórmula, que ho explicarem, a veure si ens en sortim, de fer un tipus de préstec quan, perquè mentre no cobrem el veí podem pagar el contractista per fer les obres. Per això és complex, el tema de l'estada pressupostària és molt complicat, i tipus d'operacions. Ho intentem, perquè, com tu dius, jo respecto molt els veïns de les organitzacions i els vol viure amb dignitat. I tinc molt clar que el 2003, perquè t'ho diria molt clar, va ser un tema de tranquil·litat, de seguretat i de dignitat. Tinc clar que els veïns de Pau de Riudegaines mereixen el mateix, però està aquesta situació. Els ajuntaments són petits i no tenim capacitat d'assumir un forat d'aquest tipus, quan fins fa 4 anys l'Ajuntament de Riudegaines tenim greus problemes de liquiditat. Això que es vol entendre, que és el que té a veure amb el meu càrrec a casa de 7.000 euros. Sí, és això. O sigui, tinc un càrrec sobre la meva propietat de 7.000 euros derivat d'aquests costos que no s'han fet les obres. Que no s'han fet les obres. Això és un recordatori, és a dir, quin problema hi ha hagut històricament, per això va haver lleis d'organitzacions que determinava això. Perquè la gent es comprava i venia parcel·les i tothom, i hi ha unes càrregues i la gent no tenia en compte les càrregues. Si no passa molt mal, com ho dic. Per això el tema de recordatori de dir, al seu moment hi ha un projecte que preveu. Ara estem analitzant això, perquè tindrà clar si podem fer front a aquesta fase que tenim clar amb els Riudegaines, que és més enllà del que ja previst. La clau és que l'hem enllumenat, i no pot ser parcialment, perquè està fet els carrers, perquè hi ha dues estacions elèctriques, que el cas és escapar el cablejat, ha de fer l'enllumenat. I el tema de les bombes d'infusió del clavegram, que es van fer les raquetes ja fa 2 o 3 anys. Per tant, això és el bàsic. Però estem parlant de 550.000 euros aproximadament, que assumir que l'Ajuntament de Riudegaines no és fàcil. Però tenim clar que fa molt res que clar. Quan hi havia població i era el moment de fer-ho, ens va esclatar la crisi econòmica. I reitero, la gent no li podies passar un càrrec que sabies que els hipotecaries i que tampoc no cobraries. I per tant, no podíem fer-ho. I això anava esperant si això de la situació econòmica canviava una mica. Veiem que això no acaba de rotllar bé. Això és gent que hi ha molts dins que repeteixen. I estem mirant que les alternatives econòmiques o segon tipus de préstec. Per això som gent, és a dir, ho tinc molt clar d'aquesta situació. Una, com a Ajuntament no podem pagar les obres, que són derivades de les responsabilitats dels veïns. Perquè parla del mateix, de aquesta canalització i tot el tema de l'oradora que està davant de casa meva i tot aquesta... Parla de demanda de Riudegaines. No, parlo del meu, que té la càrrega que tinc jo. Sí. A mi té res a veure amb el tema del clavegueram i de l'oradora que tinc. Si veu les condicions que teniu baix, hi ha els 2 plans aprovats, i determinen tot el seguit d'actuacions que s'han de fer. Que vam fer al seu moment, un estudi, amb auditories, el que es feia falta, i tot l'urbanisme per acabar. Hi ha un plan de l'any 2022, no? D'això, de canvi de pla. Hi havia una llei molt ambiciosa, no? Els dos tenia que desplaçar el pla. El CESARO, el Pla d'Infraestructures de l'ACA, el 2007 ja el preveia fer. Per una crisi se va esborrar l'acció que s'havia de fer-hi i es va esborrar l'ampliació de la